Qui de menut no ha dit en orgull, jo soy del poble. I qui de jove no ha dit en vanitat, aquí no n'hi ha res, necessite llibertat. I només faig que pensar, quina enveja hem de tenir a una gran ciutat. Que bonicos Crevillent, ja ho diu aquella cançó, aquell guitarrista que el seu poble és tot un artista. I més enllà d'aquesta frontera, viure en una enorme mansió és una simple quimera. Pues orgullós estic d'aquells antepassats que sense una gitaeta ni quinzè i apenes roba eren feliços amb la família dins de la seua cova. Me vols vendre la moto? Tu que vens dient-me mira Madrid, Barcelona, que bonic, mira que meravellosa foto, que carrers més amples i plens de tendes, teatros, música i alegria. Molt bé, amic, i dime, mentre passege per Madrid, a qui saludaria? És dissabte de matí, tu viu envoltat de soroll i respirant pudor, que jo mentre munte caminer pel Catí. En la vella pense fem un esmorzar, coca d'ou i tonyina i mitja botella de vi. I des d'aquí dalt tinc pau i harmonia, sentint el cantar dels pardalers que ens recorden a les antigues serenates i romances crevillentines. Aquesta és la meva via. Bec cada racó del meu poble, m'embelesa un suau vent que m'impregna d'emoció i el meu cor segueix descobrint Crevillent, Crevillent.